continuo treballant sempre amb la mateixa idea, que és la llum mediterrània. Les obres són totalment mediterrànies, inspirades en el Mediterrani. Encara que viatjo per tot arreu, sempre torno, o si tinc que pintar fora, tanco els ulls i m'imagino els ambients, els cels mediterranis d'aquí. La gent d'aquí és un luxe, ho tenim molt fàcil. Tenim el Parc Natural de Cap de Creus, el Vera, els aguamolls, els passeges per qualsevol lloc que tenim aquí, i és un país que et dona molt, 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 molt. Si saps, tant el mar com el cel, jo passejo i agafo informació, i aquesta informació la trasllado als homes. M'interessa molt aquesta llum de la tramuntana, que quasi no pots veure de vegades, de tan net i tanta llum. Això és el que intento expressar les meves obres. Fa ara més de 25 anys que porto, i va ser per casualitat. Perquè jo, com molta gent de Rosa sap, vaig dedicar a l'esport, sobretot al windsurf, uns dels pioners a Roses, i a Espanya. I vaig ser campió d'Espanya i de Catalunya, i a l'europeu també vaig quedar molt bé i tal. Però per casualitat hi havia altra gent que jo coneixia de Suïssa i d'Alemanya, i van veure... Jo pintava, perquè des de petit, des de sempre, al col·le ja pintava. Ja vaig tindre premis i tal. I va veure obra meva un dia i diu: ostres, això, aquests quadres teus a Suïssa, no sé què, i vas començar així. Però jo ho faig per mi mateix. Egoístament ho faig per mi mateix, absorbeixo aquesta llum i la transmeto. I si les persones que veuen els meus quadres absorbeixen aquesta energia que jo he donat, aquesta idea, doncs fa molta il·lusió, i això és el que fa que continuïs treballant. Però sobretot sempre he treballat els colors, són els ocres, els terres, els blaus. Sempre ha estat igual. Sí que és veritat amb la matèria. La matèria, doncs, hi ha èpoques que he estat més, no sé, he treballat en unes formes diferents a les altres per la influència. Perquè a vegades que dic, no és mateix a les platges de Sant Pere o el Cap de Creus, que hi ha aquestes erosions i aquestes formes i les ombres. La majoria de la meva obra és de gran format. Necessito expressar tota aquesta energia en un format més ampli. No m'agrada massa treballar en format petit. Encara que pots veure dues obres que semblin iguals, potser la tècnica és totalment diferent, perquè m'agrada experimentar des de ciments de tot tipus, de materials sintètics de tot tipus, naturals de tot tipus, des de fustes fins a que he treballat amb foc, i això ha fet unes formes, les he cremat directament, o unes altres que han estat treballades molt sutilment a les meves mans. Jo sempre ho dic, estigui on estigui, estic influenciat per la Mediterrània. Penso que és un dels països, dels entorns més rics del món. Perquè si te vas al tròpic, té un tipus de paisatge que és molt concret. Si te'n vas al desert, que m'encanta, és molt concret, però és que aquí la variació la tens tota. Tot, tant a la cuina, com a la pintura, com als colors, com als paisatges, des d'un verd fins a un espai àrid, totalment.